Via Universitària és un projecte que ha tingut el suport de la Fundació Bofill i de la xarxa Vives de Universitats, en el qual per primera vegada a la xarxa d'universitats de Vives s'estudia als estudiants. Les universitats d'alguna manera podríem dir que han sigut unes institucions que investigant tot no s'havien preocupat fins ara de conèixer qui són els estudiants, com canvien, quines expectatives tenen, Eh, com funciona el procés d'aprenentatge, si es dediquen a treballar i compatibilitzar treball i estudi. En aquest sentit, doncs és el primer estudi que ho fa i és extraordinàriament important perquè si diguem que el centre de la universitat són els estudiants, eh, la conclusió que es deriva és òbvia. Coneixer les característiques dels estudiants, les seues condicions de vida, eh, si d'alguna manera la família li proporciona la majoria del suport o no. Totes aquestes qüestions i quins són els seus ritmes de treball crec que són imprescindibles per a programar bé la política universitària i d'això vers el treball que està estructurat eh, bàsicament en una part dedicada a les desigualtats, una altra a la diversitat, però que també, en el fons, reflexionar sobre en quina mesura els estudiants tenen el suport i l'ajuda suficient per a ser autònoms i quina és la qualitat de la vida universitària. Els resultats de l'enquesta ens indiquen que tenim un perfil d'estudiantat cada vegada més divers, en què, a més dels estudiants a temps complet, tenim un conjunt molt important de persones que, a més d'estudiar, estan treballant, que, a més d'estudiar, estan fent altres activitats i que necessiten un suport i un acompanyament específic de la universitat diferent en el que s'ha estat fent fins ara. Un altre resultat important de l'enquesta és que el finançament principal de la vida dels estudiants mentre estan a la universitat eh, ve per part de les famílies, és a dir, que bàsicament eh, són els pares i les mares qui estan sustentant a l'estudiant mentre està estudiant. Per tant, el que seria òptim seria millorar el sistema d'ajuts i de beques, especialment incorporant beques-salaris en un sistema molt més potent, que garantís l'equitat i que garantís les possibilitats d'aconseguir acabar la trajectòria universitària amb èxit. Els resultats que avui us presentem volem que servisquen per incentivar el debat sobre com viuen el pas per la universitat els i les estudiants d'avui i perquè puguen plantejar recerques ampliades de cara a un futur que es demana atenció i millores permanents. Via universitària ens aporta una eina d'anàlisi estratègica de primer nivell amb un enfocament que vol anar més enllà de la comparació entre una o altra universitat perquè, al cap i a la fi, la diversitat de trajectòries dels estudiants, l'equitat en l'accés o la igualtat d'oportunitats defineixen nítidament uns reptes comuns del sistema educatiu. El sistema educatiu es caracteritza per la evolució i la transformació constants, però actualment amb més velocitat que en qualsevol altre moment de la història. Per aquesta raó, és de bé fonamental disposar d'una manera periòdica d'informació com la que aboca via universitària. Bàsicament, nosaltres apostem amb molta intenció per pensar que l'equitat serà una estratègia clau no serà un mecanisme de compensació, no serà la beneficència que acompanya l'excel·lència, sinó que, eh, com ja ens indiquen els indicadors que tenim en altres àmbits, eh, hi ha pocs països campions en l'excel·lència que no siguin també campions en equitat. A aquesta recerca algú podria dir de dir, ah, mira, això és, és el típic anàlisi crític no?, d'uns sociòlegs. Eh? Eh, va d'anàlisi crític, però sobretot va d'innovació. Va dir que no podrem innovar si no entenem molt profundament la realitat de les persones que són la clau de l'èxit de la pròpia universitat. Va dir innovació possiblement en beques, va dir innovació en un disseny d'universitat orientat a la realitat social, a les noves necessitats, a les pautes de participació i ens agradaria, per tant, que els titulars no fossin els que potser avui han sortit en, una, en un primer moment a la premsa, no? que són titulars importants, però si voleu més de denúncia, no? de dir compte, que tal, compte, que tal, sinó que hi uns segons titulars que diguin de dir, sobre aquesta base d'anàlisi crític és sobre la que precisament podrem repensar i anar molt més lluny. Si resumim estudis i ocupació en una nova variable que és classe social, el que veiem és que la classe social predominant a la universitat és la classe alta amb un 43% en cas dels graus i un 44,7% en el cas dels màsters. Per tant, tenim un predomini d'aquest estratus social. Tot i així, insistíem en la idea que a la universitat, a la universitat hi ha mobilitat social ascendent i que és cada vegada més equitativa perquè també hi ha una representació molt significativa de persones que provenen d'estatut social mitjà, i baix, amb números que eh, són realment bastant significatius. Per poder estudiar a la universitat es depèn, sobretot, del suport familiar. Aquí el, la funció de la família, com en molts altres aspectes de la vida quotidiana a, a, a Espanya i en els països mediterranis, la família té un paper fonamental i és el principal sustentador de la vida quotidiana de, dels estudiants. I aquesta és una variable que ens diferencia molt considerablement d'altres països europeus en què no és eh, habitual viure, continuar vivint a casa dels pares mentre s'està estudiant a la universitat. La variable que ens ha resultat més enriquidora i que ens dona uns resultats més nítids en relació amb això és el nivell d'estudis de la mare, que com veureu al llarg de la presentació l'utilitzaré freqüentment per assenyalar alguna dada relativa a estatut social. Per tant, els fills de mares d'estudis alts són els que depenen més d'elles i dels seus pares per finançar els seus estudis. Les mares de baix nivell d'estudis assumeixen totes les despeses en només un 14% de casos, mentre que les d'alt nivell d'estudis ho fan amb una proporció doble, un 30% de casos. Anem a una tercera conclusió dels resultats, que és eh, qui són i com són els estudiants universitaris. Ens interessava veure, a partir dels resultats de l'enquesta, com són de diversos i com és d'equitativa la universitat en relació amb aquesta diversitat. Una primera dada molt interessant és que quan preguntem sobre per quina via has accedit a la universitat, és a dir, què has fet abans d'entrar a la universitat i quin ha estat el mecanisme a partir del qual hi has entrat, veiem que pràcticament el 70% dels estudiants ho han fet via les proves d'accés a la universitat, a la selectivitat. Però que hi ha un 18% que han arribat via formació professional, que és un percentatge bastant elevat. I és un percentatge encara més elevat quan ho mirem a nivell d'estatut social, a nivell d'estratificació de, de social, en què veiem que un de cada quatre estudiants d'origen socioeconòmic baix utilitza aquesta via, la de la formació professional. Només un 41% dels estudiants ho són a temps complet, és a dir, que es dediquen en exclusiva a estudiar. I el 59% restant ha de compaginar estudis amb feina. Si mirem aquest 59%, veiem que en realitat un 24% el que fa són feines intermitents, són feinetes al llarg del curs o durant les vacances que els hi permeten tenir aquestes despeses que dèiem abans, doncs despeses pròpies de lleure, de vacances i, i per algunes altres coses. Però és que tenim un 19% d'estudiants que a més a més treballen a temps parcial, és a dir, que tenen una feina relativament estable a temps parcial. I un 15% ho fan, que estudien compaginant-ho amb una feina a temps complet, que són realment els que requereixen moltíssim més esforç per poder compaginar les dues activitats. Els estudiants amb mobilitat en línia treballen a temps complet en un 65% dels casos, és a dir, que dins d'aquesta modalitat predomina l'estudiant, segurament ja madur, que està realitzant una, una feina, una tasca, que li ocupa més de 35 hores a la setmana entre estudiar-ne 21, dedicar-ne 21 a l'estudi o dedicar-ne 40, no hi havia diferències significatives en les notes que s'aconsegueixen. I aquí, ja en podem parlar després durant, durant el debat, però aquí hi ha molts aspectes que tenen a veure amb la amb la qualitat d'aquestes hores que s'hi dediquen, amb la intensitat en què s'aprofiten aquestes hores, amb el nivell de dificultat de cada, de, cada, de cadascun dels ensenyaments, amb el grau d'exigència de dedicació en hores de cada, de cada de cadascun dels ensenyaments i per tant, eh, diguéssim que hi ha altres variables interposades que s'haurien de mirar en amb més detall i, i que segurament en estudis posteriors podrem acabar d'aprofundir i d'acabar d'entendre què significa aquest resultat. Només un 10% fan mobilitat, han fet, perdó, mobilitat internacional. És a dir, han fet alguna estada a l'estranger a través d'algun programa. Tot i que el 25% pensa fer-ho o voldria fer-ho, té el desig de fer-ho. Òbviament, aquest 10% hi ha moltes diferències segons perfil d'estudiants i aquí de nou la classe social, l'origen socioeconòmic, és determinant perquè el finançament d'aquesta estada a fora, eh, en, en la mesura que el finançament principal dels estudiants és la família, doncs depèn de la capacitat socioeconòmica de cada família. Com a darrera gran conclusió, eh, teníem un conjunt de dades que ens assenyalaven com el context de crisi econòmica i social en el que estem immergits estan condicionant d'una manera molt important les expectatives que tenen els estudiants respecte al que suposa l'experiència universitària i el que en podran obtenir d'ella. Ho hem resumit amb aquesta frase. Els estudiants ja no creuen que la universitat els pugui ajudar a ascendir socialment. Els estudiants ens diuen que escullen la carrera que els agrada en un 73% dels casos perquè correspon a la professió que voldrien exercir. I només un 33% l'ha escollit perquè creu que l'ajudarà a aconseguir una professió de prestigi o ben pagada. Per tant, Projectar en la tria de carrera, millorar socialment no és, no és ni molt menys una posició majoritària dins els, dins els universitaris. Per tal de seguir el camí cap a una universitat inclusiva que hem vist que estem anant per aquesta via, caldria fomentar i incrementar les vies d'accés alternatives, ja que les dades ens indiquen, que incrementen la participació a la universitat d'estudiants tradicionalment infrarrepresentats. Per tant, potenciar, enfortir les vies alternatives sembla una bona política per mirar de millorar eh, l'equitat de, del sistema. Una segona implicació és apostar per un sistema d'informació i d'orientació als estudiants prèvi a l'entrada a la universitat si hi ha una orientació adequada durant la secundària, segurament podrem combatre part de l'abandonament que es dona posteriorment, especialment en els primers cursos de, de les carreres universitàries. Un sistema d'orientació previ amb implicació de les universitats amb els centres de secundària per tal d'informar-los adequadament sobre els continguts i les sortides professionals de la carrera Uh, poden millar, mirar de millorar el que serà després aquesta experiència universitària. En tercer lloc, i molt lligat amb aquest, també es recomanen estratègies de millora per l'acompanyament, és a dir, estem obrint portes a nous perfils d'estudiants, però com els acompanyem després, durant la seva estada a la universitat? Què fem perquè s'hi sintin acollits? Què fem perquè estiguin ben orientats i sàpiguen exactament quines opcions se'ls està oferint des de la institució. Per tant, apropar als estudiants els recursos, els serveis i les activitats que ofereix la universitat més enllà de les classes, especialment aquells que tenen a veure amb l'orientació i amb l'objectiu de reduir l'abandonament i acompanyar, en cas que hi hagi voluntat de fer canvi d'estudis, fer acompanyament amb aquest canvi d'estudis. I com hem vist, la mobilitat internacional encara, encara és, és eh, poc significativa, encara té un percentatge eh, massa baix de persones que tenen accés a aquesta mobilitat internacional i per tant haurien de mirar de fomentar-la i especialment ajudar en aquells estrats socials que voldrien fer-ho però que per motius eh, d'origen social d'origen socioeconòmic no, no tenen oportunitat d'accedir-hi. La quarta és flexibilitzar les opcions d'estudi mitjançant estratègies com ara horaris comprimits, possibilitats de vies lentes, repetició d'assignatures en diferents torns, ajuda a estudiants que no sempre poden ser a classe o a estudis amb mobilitat no presencial, veient els elevats percentatges d'estudiants que, a més d'estudiar, estan fent feina i que per tant compaginen l'estat de la universitat amb una ocupació laboral. Per acabar, caldria un bon sistema d'ajuts i beques que compensessin les necessitats dels estudiants en situacions més desfavorables, degut als costos directes i indirectes, com hem vist, que suposa la universitat. Des del moment en què el principal sustentador de l'estudiant durant l'estat de la universitat és la família, el que fem és reflectir perpetuar les desigualtats d'origen dins la universitat i dins les oportunitats que pot haver, ja no només d'entrada, sinó de finalització amb èxit dels estudis universitaris. Jo comparteixo dos dels tres dons de Maria Mercè Marçal. M'hi sento identificat amb aquests dons de Maria Mercè Marçal. I per això, quan veig aquest estudi, la paraula que més me ve al cap és inequitat. Crec que cal destacar el component Eh, significatiu de nous perfils d'estudiants universitaris. Aquest és un... Gràcies que s'han consolidat noves alternatives, eh, noves vies alternatives i complementàries a l'accés a l'educació superior. Aquest és un fenomen que segur que seguirà desenvolupant-se i, per tant, representa per les universitats en si mateix un repte d'adaptació. Però els resultats també ens mostren algun costat negatiu que ha estat ben identificat, no? Preocupant. S'està produint una nova i subtil escletxa social. Un viatge en la selecció dels estudis. No és una cosa fàcil de dir ni de descriure perquè és subtil. Es produeix eh, cap a ensenyaments digués, més professionalitzadors, més vocacionals, els que correspon a una projecció professional potser més directa, però també més estreta, de tal manera que, que dona, diguéssim, expectatives de desenvolupament professional més limitades. Aquesta, ja dic que és difícil potser descriure, el resultat és que per classe social hi ha diferents expectatives de desenvolupament professional en funció de l'elecció del tipus d'estudis que es fan. Uh, això representa un gran repte, que és un repte per a les universitats de tractar la qüestió, però sobretot és un repte pel model d'estat, que representa polítiques d'estat. I és un repte, per tant, per a les universitats incidir en aquestes polítiques d'estat. Són, de fet, polítiques que han de tendir, com s'ha ja expressat, a millorar l'equitat en l'accés per tal de, de lluitar si eliminar serà impossible, però lluitar contra els costos d'oportunitat que representa l'entrada als al estudis eh, d'educació superior. En un món eh, en què el desenvolupament professional requereix de la component internacional, eh, el viatge que es produeix per la, dif, per la diferenciació, l'accés als components tant d'idioma com de cultura com de capacitat de mobilitat internacional són, eh, són components que, ge que generen aquesta escletxa o que alimenten aquesta escletxa. L'educació superior no és ni mai serà universal. És una, és una franja de l'ensenyament que és eh, voluntari, que forma part del desenvolupament de les capacitats d'una persona i de la vocació d'una persona. Per això mateix, si accedir-hi està basat exclusivament en mèrits, si l'accés està basat exclusivament en mèrits, constitueix el millor mecanisme d'ascensió social. Pensem com a ciutadans, jo crec que socialment és clar que pensem com a ciutadans en un model de societat del benestar, una aspiració de societat del benestar, i treballem com una societat de no benestar. I això vol dir eh, un replantejament bàsic, que jo diria una decisió que és constituent, ens hem de definir. No ho dic que... Jo penso que sí que ha de ser així, però no, és evident que no tots els països, no totes les societats pensen el mateix i que pot ser de maneres diferents. Hi ha molts models al món que no aspiren a un estat de, del, del benestar, no el tenen en la seva Constitució. Nosaltres, a la que tenim avui vigent, sí que hi és definit. I hem de ser coherents. Ens, o canviem la Constitució, no sé si algú la, té, té ànims de fer-ho, o bé ens replantegem si els recursos que dediquem és d'acord amb el que diem que volem fer. I aquí hi ha una discussió de fons que està ballant moltes vegades d'una manera no explícita i que cal explicitar i portar-la damunt de la taula. L'educació superior proporciona un benefici privat, segurament sí, aquest, aquest ascensor social és clar. Eh? Hi ha un component important de benefici privat. Proporciona benefici públic, també, una societat eh, en, més basada en el coneixement, eh, amb, amb, amb una població més formada, amb un nivell formatiu més elevat, té molts beneficis eh, a banda de la directa de competitivitat de la pròpia societat, també n'hi ha de tipus social. I això no té tampoc dubte. La qüestió que es planteja és què pesa més. On posem eh, més atenció? Creiem que és molt important el benefici privat, també ho és el públic, però és molt important el privat, i per tant que cadascú es busqui la vida, o creiem que és més important un sistema d'associat cohesionada, formada, i l'educació superior és essencialment un benefici públic, i per tant públicament hi apostem. Aquesta és la balança que es produeix arreu del món. Hi ha nacions que estan aquí i hi ha nacions que estan aquí. I nosaltres no estem en cap dels dos, en aquest moment.